Que llarg es fa un play-off i que complicats són cada un dels partits que jugarà el Nàstic de Tarragona. Empat a 2 a Ceuta del Nàstic, que ho deixa tot obert per una tornada il·lusionant, on els de Dani Vidal poden segellar el passe a la final d'aquestes eliminatòries d'ascens a segona divisió. El Nàstic que va treure aquesta vena competitiva que tant ens agrada per confirmar aquest 2-2 després d'un partit que es va complicar i de quina manera. En parlarem avui del que va passar a Ceuta i del que passarà també diumenge al nou estadi de Tarragona, on hi ha ganes també d'aquesta tornada del play-off i on el Nàstic pot fer aquest primer passet cap a l'ascens a segona divisió. I avui ho farem amb gent que en sap i molt de futbol, l'exjugador Jordi Filguera. Jordi, com estàs? Què tal? Molt bé, bona tarda. Il·lusionat o no? Sí, i tant. Va agradar aquest primer partit? Sí, sí, sí. Va agradar perquè va ser un partit molt... Disputat. Disputat, exacte. I l'exentrenador també, el Jaume Bonet, que ens acompanyarà avui per parlar d'aquest empat en aquest play-off. Jaume, com estàs? Què tal? Molt bé, bona tarda a tothom. No sé si il·lusionant també el partit per tu, però almenys és el que dèiem, vius, que això és important, eh? Sí, vius i contents del resultat, però prudent respecte a la tornada. Totalment, un 2-2 que ara analitzarem i veurem, i us ho llanço els dos, perquè va ser un partit complicadíssim, el Nàstic, que va anar remolc en molts minuts, però que sí que és veritat que va treure aquella vena competitiva, Jordi i Jaume, que està bé que hagi aparegut ara. No havia passat que el Nàstic sigui capaç de remuntar dues vegades fora de casa, i això potser també denota aquest passet que ha fet l'equip. Com vau veure, en termes generals, una mica l'empat, el partit i aquest primer passet als play-off? Home, el partit va estar bastant igualat, excepte quan ens van fer el 2, el segon gol, va haver una fase que està a l'expulsió. Vam estar una mica que només traiem pilotes, sí. No vam ser capaços de fer tres passes seguits, per tant, sempre estàvem una mica agobiats. Però, per altra banda, la resta, ocasions de gol, dos xuts a fora i els dos gols, com aquell que diu del Ceuta. Tampoc no va ser, i nosaltres no vam tindre un al primer minut, dos gols i una més que també vam anar justets. Aleshores, vam generar les mateixes gairebé... Van dominar més, però es va constatar, o si més no ho vaig veure, és que l'equip del Ceuta és un equip que està molt partit. O sigui, endavant és molt perillós, però enrere és molt feble. Va donar la sensació a mi. I si a damunt, amb l'expulsió del central, diumenge no pot jugar, que segons... jo no el conec, segons tots diuen, era el millor que tenien en defensa. Aleshores, jo crec que això beneficia el Gimnàstic. Ara en parlarem perquè hi van haver moltes cosetes d'aquest partit. Veurem imatges també, Jaume, sobretot d'aquesta expulsió, que se n'ha parlat i prou. I, de fet, el Ceuta ha fet un comunicat avui mateix, aquest dilluns, un comunicat que es queixava, en aquest cas, de les decisions arbitrals i del tracte rebut en aquest primer partit de l'anada. Però, Jaume, un empat que no mou res, que el Nàstic té les de favor perquè obliga el Ceuta a guanyar aquí el nou estadi de Tarragona i que tal com anava, com deia ara el Jordi, al partit, és positiu aquest 2-2. És positiu perquè no és fàcil jugar a l'Alfonso Mbrube. Molt difícil amb la gentada que hi ha allí, com apreten, perquè està molt a prop i perquè hi ha dues graderies darrere de les porteries que són immenses. Camp incòmode de jugar, eh? És molt difícil perquè estan damunt teu, no estan darrere teu, sinó que estan damunt teu i la impressió encara és més gran. Penso que el partit va estar bé, recuperar-se d'un 1-0 i recuperar-se d'un 2-1 no és fàcil en aquell camp, precisament. I crec que el partit, com ha dit el Jordi, va estar igualat. Crec que la primera part potser va... Els primers minuts van ser massa d'anada i tornada, massa contraatacs i atacs, no? I després, la segona part, va arribar més la calma i amb l'expulsió del seu jugador, del Christian, jo crec que es va fer amo i senyor. El Ceuta, a més, va tirar molt enrere. Ja sé que era un menys, però es va tirar molt enrere. Poder massa, pel que jo crec que l'entrenador volia. I això ens ha donat peu a pensar que ara és molt possible arribar a la final del play-off. Una pregunta abans de tirar imatges d'aquest resum. Jordi, Filgué, era expulsió per tu? Sí. Jo ho vaig veure a la tele i vaig dir expulsió. La primera sensació, després si mires càmera lenta i això, és un bar. Això. Però la primera era l'àrbitre que estava al davant i la velocitat que es veu, la velocitat normal, com va llogar el braç, dona la sensació que li dona un cop de puny a la... Jo vaig dir expulsió. Ara ho veurem, sí. Jaume Bonet, per tu, expulsió? Mira, és que amb això el futbol és molt difícil ser objectiu quan ets d'un equip, perquè veus tot del teu color, del teu vidre, de la teva perspectiva.
Per mi, aquella acció es composa de dues accions prèvies amb els mateixos jugadors, no? Amb la pilota al mig, i al final ell fa... Sí, com una impressió de que vull donar o et vull separar. No? Jo no sé si sortiran les imatges, però sí, només vull que s'hi fixeu, si s'hi podeu fixar, amb el Nacho, que crec que és el jugador que rep el cop, si hi ha un moment que se li veu la cara i on mira. Sí, sí. Ho hem vist a la targeta, eh? Si treu la targeta o no. És indiscutible que l'expulsió va ser un dels moments del partit i el que volem fer és veure també aquest empat del Nàstic a dos al camp del Ceuta i el que va passar, perquè va començar així el partit i ho vam viure també des del Parc Francolí amb aquesta acció que començava claríssima, Jordi, en aquest cas, els primers minuts de partit, eh? Mira, Pablo té la millor ocasió possible. Es partirà una mica més endavant i controlar bé per posar-se bé la pilota. És una pena. Sí, i això passava immediatament, pràcticament després, amb el gol de Rodri, en aquest cas, que estàvem d'acord i abans ho parlàvem els dos, Jaume, Jordi, és un jugador que amb molt poc et fa mal, eh? És sempre el que demanem d'un davanter centre. Sí, sí, sí. No? Que estigui a la situació ideal per rematar aquelles jugades que estan al voltant de la punteria. El Rodri no el pots deixar sol, o sigui, sempre està pensant on tenirà la pilota i sempre està ben col·locat. Mm. Aquest... Jo crec que amb aquest gol el porter podia ser que estés una mica tapat o alguna cosa, perquè no és normal que rebutgi tant cap a dins del camp. I aquí tenim un dels gols anul·lats també del partit, en aquest cas del Ceuta, anul·lat per fora de joc per l'àrbitre, d'un altre dels jugadors també, amb molta insistència. Veiem que estava lleugerament avançat i en un camp, que és el que tu deies, Jaume, complicadíssim de jugar, també, que apreta moltíssim i que està molt a sobre. I aquí, bueno, és que no sé com descriure aquest gol de Alan Godoy, eh? Si tu mires el primer pal, sí. El Pablo, el fa caure ell. Sí, que abans, de fet, em deies que era més falta que mira, la mira, que havien... Mira, aquí. Mira, sí, el Pablo i el central seu, que un agafa l'altre i al final el Pablo tira amb el defensa. Però això es donen en totes les jugades de pilota parada. I el número 2, el Trigueros, també està agafant. No sé si n'heu vist massa, perdó, Jordi i Jaume, no sé si n'heu vist massa de gols així, eh? Déu-n'hi-do, també. Aquests són els que surten per la tele, eh? I quin moment. I aquí arriba un altre cop, el gol, en aquest cas, de Rodri, un altre de... d'aquestes jugades que es maleixen, no només Baro, sinó també jo crec que els centrals i Joan Oriol, d'aquestes jugades que no sé si el van filar prim, però et donava la sensació que Stig estava tapat i Rodri inclús, no, entre els dos, és capaç de bueno, ficar-se pel mig. No? El que dèiem abans amb el Jordi, el Joan creu que el Borja arriba i no posa el cos per molestar, no, abans de tocar-la amb el cap. Més de la Ceuta en aquest cas, aquí compta perquè el resultat estava 2-1 i aquí pràcticament podia haver sentenciat el conjunt del Ceuta, en aquest cas en aquesta jugada que acaba fallant el jugador per sort del Nàstic de Tarragona. Veiem que remata pràcticament sol davant de Baro. Aquesta és una de les jugades més importants. I aquí veiem la polèmica, que deies, Jaume, a les imatges. Mira, Pablo comença. Sí, Pablo comença, Nacho hi va. Has vist la velocitat? Sí. En la velocitat que es gira... És veritat que... Ara s'ha vist la... Ara ho veurem de més a prop, en aquest cas. Ara, amb càmera lenta... Nacho molt murri. Mira, has vist com se gira molt ràpid... I el moment que deies tu, Jaume, és aquest, no? De que Nacho mira... I es torna a tirar. De que Nacho mira, en aquest cas. Més del Nàstic, en aquest cas, el gol anul·lat, que em deies tu, Jordi, que per tu no era... Estava mal anul·lat, aquest gol. No hi havia falta. Que no hi havia falta, ara veurem aquesta repetició. És veritat que... És que són els dos, el del Nàstic i el mateix que hi ha hagut als altres corners. Sí, el mateix forceig. No sé si també acaba passant l'expulsió, en aquest cas. Suposo. Això també passa, i aquí arribaria... Però mira com entra Gorostigui, sol entremig de tres torres, que no es va llogar. Ve de segona línia, perquè Gorostigui és mig i llavors no... L'empat del Nàstic que aconseguia, en aquest cas, al camp del Ceuta, després de jugar amb un jugador més, i és el que et servia també per explicar, Jordi, no? Aquesta passivitat, que també és un equip que encaixa molts gols, el Ceuta, en aquest cas, i que es nota positiva,
per aquesta tornada al nou estadi, no? Que el Nàstic també ha identificat punts d'ell. El central, que és el més alt de tots, està al primer pal. Perquè està seguint el està al primer pal. Està sortint el davanter i aquest que ve de segona línia, perquè Gorostidi està jugant, crec que, sí, que de pivot, o sí, ja s'havia adelantat una mica la posició, entra de segona línia, no el segueixen, perquè la gent no està pendent de qui entra el de la segona línia. No segueix i queda tot per a les defenses. Mm. Parlava Dani Vidal, precisament, de l'expulsió i d'un dels jugadors importants, perquè Christian no podrà estar en aquesta tornada al nou estadi i és un dels jugadors importants d'aquest Ceuta. Això deia el tècnic del Nàstic, Dani Vidal, sobre la no presència d'aquest jugador. Creo que es una baja importante para ellos, pero al final si compiten así, llevaban 7 victorias como local en casa seguidas, en un grupo tan fuerte, se han metido ahí arriba, es porque tienen plantilla suficiente como para... com per intercanviar-lo per altre jugador. Doncs això és el que deia Dani Vidal de la importància d'un jugador com Christian, que no hi serà, i precisament de tot l'enrenou de l'expulsió, i no només de l'expulsió, sinó que ara ho dèiem abans d'entrar al programa, que també vull comentar amb vosaltres, del comunicat del Ceuta sobre l'arbitratge i el malestar que ha causat l'actuació arbitral. L'ha fet un comunicat l'equip, i això deia el seu entrenador després del partit. Molt i molt molest. En futbol... todo no es siempre lo que hacen 11 contra 11. Y con esto no digo que la expulsión de Cristian, que no es, pero que se ha girado, sí, cierto, pero que se ha girado con dos agresiones previas. Y además no se gira en ningún momento para, bueno, como mucho, que saca una amarilla, ¿no? Pero insisto, que no es esa acción. Vean. Vean un dato que tiene que ser muy curioso. Un equipo dominador absoluto del juego y todas las faltas ha sido para en contra de ese equipo. Juan José Ramón, l'entrenador, imagino que el malestar, òbviament, després d'aquest empat, que es veien ja amb la victòria allí, almenys amb un resultat favorable, no sé què en penseu, de tot plegat, de si vau tenir aquesta sensació també de malestar o d'un arbitratge que va condicionar tant, és veritat que una... l'expulsió condiciona, però no sé si vau tenir aquesta sensació. Condiciona l'expulsió pels 10 minuts que falten i pel següent partit. Sí. Es pot queixar també, entre cometes, que el corna que després ve el gol del Nàstic, sí, de la xilena, no és corna a favor del Nàstic, sinó que és sacada de porteria, perquè la toca Godoy al final. No? Però dit això... també hi ha altres jugades, no?, que benefici el Ceuta. Hi ha la jugada del segon gol que anulen el Nàstic. És possible que això amb altres cornes hagi passat el mateix i sí, no s'ha pitat falta, no? Vull dir, condiciona una cosa, condiciona l'altra. Jo crec que l'arbitratge va ser bastant, pel partit que era, bastant igual pels dos, excepte, no?, l'expulsió que jo hagués ensenyat groga, perquè prèviament Pablo Fernández també separa el jugador que va allí amb la pilota i aquell també està una mica calent i fa el mateix amb el Nacho quan ve a agafar-li la pilota. Jo crec que l'expulsió crec que condiciona l'eliminatòria i no era necessària. El de més jo crec que més o menys és correcte. Jordi. A veure, jo, aquest àrbitre a casa ens va arbitrar contra el Depor, me sembla. I és un àrbitre que a mi no m'agradaria tindre a la casa. Les dues primeres targetes grogues me sembla que van ser del Nàstic, que ell diu que no, que això, si no recordo malament, les dues primeres. És un àrbitre que igual te troba una targeta amb un equip que l'altre, amb estrella n'hi ha un promís de quasi 7 targetes per partit, vol dir que és un... que té la mà fluixa. És un tipus d'arbitratge que ara està bastant de moda. Vol dir, són arbitratges durs que quan permeten moltes coses, per un moment determinat, doncs, pum, treu la targeta vermella, i això suposo que ho tenia que saber ja l'entrenador. No sé si... els àrbitres arbitren els dos grups, tots els àrbitres, o només a un grup?
És possible que l'hagi també arbitrat el Ceuta, vull dir, no? Sí. Per tant, si ja l'havia arbitrat, ja sabia com era. Però a mi no me va sorprendre res, perquè, insisteixo, al veure el partit d'aquí contra el Depor, i tots els que vam veure el partit aquest, ens va donar una sensació que no ens donava res. De fet, els dos, Jaume i Jordi, el que es queixa en aquest cas Juan José Ramón és de l'hostilitat respecte a ell envers a Dani, de l'agressivitat en les paraules i en el tracte. Respecte a l'altre. Però bueno, clar, això també són moltes sensacions individuals, imagino. No? Això és d'estar allí el moment. No? Yeah. És que és el que dèiem, el ser d'un equip trastoca una mica el teu objectivitat. I el que li diu a l'àrbitre de línia d'allí, que està escoltant a la banqueta d'allí, i potser els de línia sí que eren una mica més oferts i no parlaven tant. Llavors també l'àrbitre està escoltant, hòstia, és que estos estan insultant, estan gritant, estan no sé què, es quejan de todo, i amb el Nàstic no li diuen res, no li diu res perquè no diu res, doncs també això va influint, perquè t'està inflant una miqueta, no? Que per sensacions, i el que tu també deies, Jaume, ja és un camp que es presta que l'ambient sigui aquest, una mica tens. No, és que és tens. I des de la televisió ja veus que allò està calent. Però és que quan estàs baix a la gespa, al costat de la graderia, són camps que t'espanten. Tens que estar molt preparat per un partit d'aquests. Quan el terreny de joc estava malament, com estava, encara era pitjor. Encara pitjor. Perquè has jugat, Jordi, tu? Sí. I què tal? L'any que vam pujar nosaltres vam fer 0-0. 0-0 aquí, eh? Sí, però la graderia, això és el mateix, però el terreny de joc no es... Ja per filar el comunicat, perquè tampoc centrarem en una mica el malestar i el que el Ceuta també hagi percebut, però una mica també el seu joc va cap aquí, no? És un equip que segurament ha de guanyar el nou estadi, segurament no ha de guanyar el nou estadi per passar l'eliminatòria. No sé si també entra una mica aquí el joc de centrar les coses on no haurien. Bueno, sí, es treu una miqueta... Clar, desviar, no? Desviar l'atenció, els arbitratges, això sempre caldo de cultiu, perquè quan vingui el que li toqui, l'àrbitre que li toqui aquí al Nàstic, pensi, el Ceuta s'aqueixa dels arbitratges, no? A veure si ho fem bé aquí, no? Vulguis o no, això ho ha fet sempre tothom. I, a més, estaven 2-1, això va encaminar que el Nàstic pogués tindre el domini de la pilota i apropar-se a la porteria contrària, finalment aconseguís el 2-2, no? Clar, és que tot va molt en conjunt, és que s'estem jugant molt, no? Tots. Aquest és el tema, eh? Aquí hi ha el pressupost de tota una temporada, no? Però de què serveix si un greuge comparatiu el té el Gimnàstic de fa 2 anys, no? Sí. Contra el Villarreal ens van fotre el partit, parlant clar. I que va servir les queixes i les que... No han servit mai de res. No. Els àrbitres passen olímpicament de tot això. El que té que fer, vale, ara el Dani, és... Sap com juga en atac a aquest equip. Tindrà que sortir igual que surt a casa el Ceuta, perquè no li va l'empat. Per tant, jo crec que anirà a cremar les naus. Aleshores, el Gimnàstic el que té que saber és contrarrestar això i sabent la feblesa que té defensivament, aprofitar aquesta feblesa. Perquè que són bons en atac, ho sabem tots. L'han vist com han atacat. Ja veuen que el banda esquerra és molt ràpid i habilidós. El banda dreta és com una ardilla. Tot això són conceptes que els has de tenir estudiats, moviments i això, per contrarrestar això. I llavors nosaltres aprofitar aquesta feblesa que s'ha vist que en centres defensen bastant malament, i ara faltant-los el central titular encara més, hem d'aprofitar això. Que no pugen les bandes, els laterals, no, que no pugin. A mi m'adona igual, si en tenim prou... Dues apreciacions, però és que són 90 minuts i millor 30 més. Que l'empat, ja sé que al final serveix el Nàstic, però que hi ha molt de temps. No crec que el Ceuta vingui a cremar les naus de bon començament. Vindrà a fer el seu partit i quan ho vegi malament, potser anirà a l'atac. Ara us preguntaré pel partit de tornada aquest que viurem diumenge. I després, acaba. És que Christian no és central, Christian és migcampista, però jo crec que dels tres és el que té més qualitat, dels tres. Ara bé, per mi la superioritat que té el Ceuta davant del Nàstic és els tres de dintre. Sé que són molt bons, no? Ara ens hi falta un, no? Per això és important que l'hagin expulsat, no? Que no estigui el diumenge. Sí, i que és una bona notícia. I després hi ha la part tàctica. Els dos centrals seus són
poc àgils i poc ràpids. Això és el pitjor que té l'equip. Ara, són jugadors de primera federació, eh? Vull dir, no els estic criticant. No. Però són el més feble que té l'equip, encara que siguin grans i experimentats. Val? I aquí és on crec que podem fer mal. Igual que el primer minut no vam aprofitar aquella jugada, no? Doncs amb els centros s'ha vist que són dèbils, i amb la pilota parada també, perquè tenen que agafar molt els contraris si no se'ls hi escapen. Ara aniré a aquest partit de diumenge, al nou estadi de Tarragona, en aquest cas, en aquesta tornada, però mirem aquesta gràfica perquè és el que ha passat al playoff i també ens interessa saber el que va passar i sobretot el nostre quadre, perquè si el nou estadi de Tarragona aconseguís aquesta victòria, mireu, semifinals quadre A, que és aquest empat, perquè es vegi també com està d'igualada la cosa. El nostre quadre empat entre el Celta Fortuna i el Màlaga, el nostre empat davant el Ceuta, i l'altre quadre B, en aquest cas, el Córdoba, que aconseguia la victòria al camp de la Ponferradi del Toralín 0-1, escàs, i el Barça, que aconseguia guanyar al camp de l'Eivissa 1-2, també patint, en aquest cas, i molt igualat el partit. Del nostre quadre, Jordi, Filgue, Màlaga, eh? Ara la tornada és al seu camp, a la Rosaleda. Sí, estaria bé, no? T'agradaria o no, Màlaga? Tu què et preferiries? Encara no hem passat, eh? Ho vull recalcar, si, perquè... Si es dona la d'això, prefereixo el Màlaga. Tu, Màlaga, eh? Sí. Perquè a mi em va donar molt bona impressió el Celta aquí, els dos partits que vam jugar, sí, encara que guanyéssim els dos partits. I jo crec que el Màlaga, jugant el partit a casa, l'últim, jo crec que... Màlaga no està... A la Màlaga em sembla que és un equip bastant semblant a nosaltres, rep pocs gols, també. El Celta va dominar pràcticament tot el partit. Sí, no? Jo no el vaig veure. Aleshores, som equips molt igualats amb això i suposo que això ens donaria possiblement una possibilitat més bona per passar. Jaume? A veure, jo he vist els equips, el Màlaga l'he vist, el Córdoba també l'he vist, el Celta també l'havia vist. El Màlaga, jo crec que estan per ordre de com han quedat. El Córdoba és el més difícil, després el Màlaga i finalment el Celta. El Celta Fortuna és molt bon equip perquè són molt joves i tècnicament és un equip molt preparat. I han sigut superiors contra nosaltres. Però és un filial, també. I no sé si aquestes situacions les dominen prou bé, sobretot el camp rival. Passem primer al Ceuta. Exacte. No, això ja m'agrada, després... que m'aterris aquí. Sí, perquè després tinc una dada que sí que m'agradaria comentar. Sí, no, i de fet us ho anava a dir, perquè al final tot això i aquest futbol ficció que fem, perquè ens agrada, òbviament, en aquesta hipotètica final que disputaria el Nàstic a Tarragona, és si aconseguim guanyar diumenge. I us vull dir quin partit ha de fer el Nàstic, perquè és veritat, ens val l'empat, però... Ens val i està molt bé, però hem de sortir a guanyar i a marcar el primer gol, com més ràpid sigui, millor, no? Jo vaig notar els primers minuts que dominava més l'equip contrari que nosaltres, no? I crec que nosaltres, quan no tenim la pilota, sí que sabem defensar, però una cosa és defensar com vam fer al camp del Barça Atlètic i una altra és defensar darrere i que et puguin fer centrades o golpejos des de fora l'àrea, que són, a conseqüència, els dos gols del Ceuta. Jo crec que no hem de sortir a defensar, hem de plantejar un partit més a camp contrari que no pas el nostre, sabent que ells són ràpids, però crec que la seva defensa, sobretot amb algun espai i els espais interiors, podem fer molt de mal. Jordi? És que jo crec que el Gimnàstic, jo crec que ja sabrà com sortirà el Ceuta, perquè... no es pot defensar, posar-se darrere, perquè no en sap. Yeah. Rep molts de gols, encara que vulgui defensar, no en sap. Per tant, serà un partit molt semblant. Ell voldrà ser protagonista amb la pilota i anirà a aixafar el camp contrari. I el Gimnàstic, que té bo, és que aguanta molt bé el zero a la porteria, sí. Defensa bé, amb jugades de contraatac, jo crec que pot trobar moltes possibilitats. Jo, si anem a buscar-los, crec que llavors ells són molt ràpids i crec que no seria la millor solució per mi, per d'això. Perquè amb velocitat els dos laterals nostres no és que siguin molt ràpids. Aquí... No, aquí. Exacte. El davanter centre, si una cosa té, és que és molt ràpid i molt i sap, dintre l'àrea, sap bellugar els 3 metres per a rematar, no? Molt viu. Aleshores, jo crec que el que hem de fer és... jugar com jugàvem nosaltres i ells ens vindran a buscar perquè el seu entrenador sap que si es posen al darrere esperança no és el seu joc. I llavors
crec jo que jugaran com si jugassin a casa. Ells no saben defensar, entre cometes, d'aquesta manera. No? Però jo el que em referia és que no podem marcar les dues línies defensives nostres a la frontal de l'àrea, perquè llavors passarà això. Les entrades de Cedric o de Siar són difícils de defensar i els golpejos des de fora de l'àrea són gent que golpeja bé. No? El Meléndez, bueno, el Cristian no, perquè me la deixarà, no? però poder n'hi haurà un altre que no sigui tan bo, però millor xuta bé. No? Qui haurà de ser diferencial, en aquest cas diumenge, serà, òbviament, l'afició del Nàstic, perquè hi eren també diumenge. Mireu com estava el parc Francolí, en aquest cas animant en aquesta pantalla instal·lada. I això és el que agrada també aquest cultiu que s'ha generat al llarg d'aquesta temporada. Aquesta il·lusió, Jordi, que això s'ha de traslladar diumenge al nou estadi, que és un nou estadi ple així, estareu d'acord els dos que és diferencial, no? Home, ajuda molt. La veritat és que ajuda molt. Entres al partit d'una altra manera. Si tens alguns nervis, doncs se'n van al veure de tota aquesta gent. Aquí he de morir per aquesta gent. Jo crec que els jugadors del Nàstic és el que faran. Anar a morir i si Déu vol... Els jugadors ja ho estan demanant, no? que el camp estigui... No, i a més t'anava a dir tu, ja has viscut un nou estadi també ple. Jo he viscut dos o tres o quatre vegades poder, perquè els partits que vam jugar eren importants, no? I vas, el que se'n diu en castellà, en volandes, no? Vull dir, t'aporta l'afició cap al camp contrari i te sents molt més confiat. En aquest cas, no sé si també ho percebeu així, sempre hi ha hagut gent jove, però hi ha molta gent jove, amb samarretes, molt jove. Molt identificada amb el club cada cop més, i això és el més important, i segurament és alguna cosa que potser, no sé, fa dos, tres, quatre anys encara no ho estàvem percebent, no? Jo crec que estem tornant quan vam pujar a primera divisió. Sí? Això és important, eh? Sí, perquè aleshores també va haver un boom de gent jove que portaven samarretes, animaven, era tot molt semblant amb això que estan sortint ara aquí. I clar, eren més de 5.000 persones pràcticament, que van omplir aquest parc a Francolí, com dèiem, en aquesta anada i amb ganes d'aquest diumenge en un partit que ara intentàvem escenificar una mica el que ha de ser, Jaume, Jordi, serà un partit llarg. Això potser també, tant per nosaltres, l'afició en general, imagino que els jugadors i més enllà de Dani, no?, que radiografiï el partit. Un partit difícil, podem ser a la pell dels jugadors, de l'entrenador, no? És que s'estem jugant. I la gent la tindrem allà present, no? Però també això comporta donar una confiança, però també un plus de responsabilitat, no? Sí. Escolta'm, que està als nostres peus, no?, i als nostres caps de guanyar aquest partit, perquè tota aquesta gent i tota la ciutat i la província estan darrere nostre. Però jo crec que l'equip és millor, el Nàstic, que el Ceuta. L'equip, com a tal, és millor. No? De fet, mira, avui arribaven al matí, no han entrenat en aquest cas perquè hi ha hagut un retard en el vol de Tanja a Barcelona, no ha pogut fer aquesta sessió d'entrenament al Nàstic de Tarragona i quedaran unes quantes sessions encara per diumenge en un partit al vespre. No sé si us agrada gaire l'horari, jo imagino que no. Vuit? A les... Vuit, eh? Set i quart, crec que és. Ah, set i quart. Un quart de vuit, podríem dir, per dir-ho bé. Comença a fer calor, eh? Sí, això sí. No serà a les 9 d'aquest diumenge. No, a les 9 no cal, però a les 7 està bé. Diumenge que ve donen calor, eh? Sí, eh? Doncs mira. A les 7 encara fa sol i val més que... Sí, sí, és una bona cosa. Deies, Jaume, partit llarg i complicat, Jordi, pel jugador també, eh? Sí, a veure, els jugadors... Jo el que m'agradaria és que no sortissin pressionats. Que tots puguin rendir el seu nivell normal, a mi jo crec que n'hi hauria prou. Perquè a vegades la mateixa responsabilitat del que t'ajugues te fa, a vegades, dir, mira, en lloc d'anar aquesta pilota en profunditat, me reservo una mica al meu lloc perquè no m'agafin l'esquena, perquè... Conservar una mica el físic per altres situacions més defensives. Més que res, perquè clar, el gimnàstic, amb 0-0, és bastant humà que pensem... Això us anava a dir, tranquil·litza, que no hagis de guanyar, entre cometes, o és enganyar-se? T'enganyes. Si vas empatar, el que diu la refrà, si vas empatar és possible que perdis. Si vas a guanyar és possible que empatis.
Però jo vull jugar tots els partits que el resultat sí. aquest de 0-0 m'ha servit. Vale, sí, ja. Sí, jo vull jugar tots els partits. No ens enganyem, sí, sí, perquè al final... I les tornades a casa, que són... Amb la teva afició, i saber que després ja no, hi ha altres partits, però no aquesta eliminatòria l'has passat, no? No sé. De totes maneres, vull dir només una dada, sí, perquè sí. és que tothom al Ceuta diu, bueno, li marca molt gol, sí, és veritat. Fa gols, sí, també. Que a fora és menys perillós que a casa, sí. Però a mi he entretingut, no?, a mirar els resultats del Ceuta a fora. No sé si ho heu mirat vosaltres. No. Bueno, us dic no només sí. els quatre partits contra els rivals de play-off. Mm-hmm. No? Ibiza, Ceuta, 1-2. Castelló, sí, per tancar, Jaume, Castelló això no... Ceuta, 2-2. Còrdoba, Ceuta, 3-3. I Màlaga, Ceuta, uh-huh. 1-1. O sigui, dels quatre partits no contra els play-off, no ha perdut. Això és bo perquè un empat ja ens classifica. Però vull dir que ha perdut amb equips que no són uh-huh. competitius i ha competit bé contra equips que estan al play-off. Que és una mica el que li passa al Nàstic. És l'estadística del Nàstic. Exacte, això t'anava a dir. La mateixa. Sí, dos equips que competeixen bé en moments claus. Vol dir que hem de fer un gol, per lo menys. Perquè tots els resultats, fa un gol a zero, no s'ha quedat mai. Sí, mai. Sí. Però a mi també li han fet gols. Sí, sí, sí. No s'ha quedat tampoc a zero no, el seu gol. Sí. Però tenim bueno, en cap d'aquests... un... hem de comptar que ens el faran, doncs, per tant, ja sabem que hem de fer un gol. No, no, de fet, no? No, estem no estem dient res que no ho sapiguem. Estem dient tots dos el mateix. Sí, sí. No? El que vull és que l'afició, i nosaltres hem de ser una mica més pensants que l'afició, que no està fet. No, això és claríssim. No, a veure. Que això no és fàcil, que això va d'equips històrics i d'equips que volen aconseguir estar a la segona divisió professional del futbol espanyol. I això es diu molt aviat, però és molt difícil. I que són moments, moments que agafes el dia que te surt tot i fas un partit i te'l menges i durant el dia que no d'això te'l toca l'ombro teu mateix un robot i et fas un gol. I que no sé si els dos esteu per tancar, no sé si els dos esteu d'acord que també se li ha de donar mèrit el que s'està fent aquesta temporada. Jordi, Jaume, el Nàstic. Molt, molt. Jo vaig dir aquí mateix, crec que era la segona jornada, on estarem a play-off. Campions? No, però play-off segur. Després ja ho veurem. S'està complint el que jo crec que tothom desitjava. Molt bona temporada. Aquí hi ha hagut algun partit que no estem contents. Bé, això és la vida, sí, no? Sí, és el futbol, normal. Normal. La temporada excel·lent amb un equip amb menys pressupost que l'any passat, fent millor futbol que l'any passat, amb gent de casa tant a l'equip com als tècnics. Vull dir... jo crec que és el millor que per mi, que sóc de la Pedrera, he sortit del Nàstic de la Pedrera, a mi em cau la bava. Em cau la bava. Totalment. Doncs reflexions del Jordi Filgueira, del Jaume Bonet, ha estat un plaer xerrar amb vosaltres. Esperem que diumenge passi el que ha de passar, que es competeixi, que ho dim, i el Nàstic estigui en aquesta fase final. El Jordi Filgueira, ha estat un plaer. Igualment. Gràcies, Jaume Bonet. Gràcies a vosaltres. Un plaer als dos i ens retrobem en la tornada dilluns amb més tertúlia, esperem. Explicant també que el Nàstic de Tarragona està en aquesta fase final, qui sigui qui vulgui, Celta Màlaga, que segur que la competim. Gràcies, bona setmana.